Hola, què tal? Molt bona tarda. Ja es coneixen la majoria de dates per presentar les sol·licituds per iniciar una etapa escolar al proper curs. La preinscripció de P3 primària i secundària serà de l'11 al 21 de març. Les escoles bressol obriran els terminis al maig i batxillerat del 13 al 23 de maig. Us ho expliquem de seguida, abans el sumari. Les entitats de lleure educatiu diari es reivindiquen per combatre la pobresa infantil a la ciutat. Proposen iniciar una taula de treball que abordi el problema amb els diversos agents socials. Dos carrils de la Rambla en sentit nord i sud estan parcialment tallats a la circulació de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda. I és que hi té lloc la gravació de la campanya publicitària d'un nou model de cotxe, el Renault Zoe. Aquest dilluns s'ha donat a conèixer la baixa del defensa del Terrassa Mario per motius personals. Un contratemps per a Miqui Carrillo, que està obligat a guanyar diumenge per evitar la seva destitució. El proper 11 de març començarà el període de preinscripció per a segon cicle d'infantil, primària i secundària. Al maig es podrà sol·licitar les places per a les escoles bressol i el batxillerat. La matrícula, però, no es farà efectiva fins al juny. Tot i que al setembre comencen les classes, moltes famílies pensen ja en el nou curs, aquelles que tenen fills i filles que han d'iniciar una etapa escolar. Les 11 escoles bressol municipals obren portes al març, les 3 de la Generalitat a l'abril. El període de preinscripció pels nens i nenes de 0 a 3 anys s'espera que es fixi durant la primera quinzena de maig. La preinscripció per a segon cicle d'educació infantil, educació primària, centres integrats i educació secundària obligatòria, és a dir, nens i nenes de 3 a 16 anys, serà de l'11 al 21 de març. L'11 d'abril es publicaran les llistes baremades de les sol·licituds i els dies 12, 15 i 16 d'abril es podran presentar reclamacions. El 22 d'abril es publicaran les llistes definitives i el 24 de maig la relació d'alumnat admès. El període de matriculació per a alumnes de 3 a 16 anys serà del 10 al 14 de juny. La matrícula per a segon, tercer i quart curs d'educació secundària obligatòria és del 25 al 28 de juny i el període de matrícula extraordinària per a educació secundària és del 6 al 10 de setembre. El període de preinscripció per a batxillerat és del 13 al 23 de maig. Durant aquestes dates també es preinscriuran els alumnes de cicles formatius de grau mig de formació professional i arts plàstiques i disseny. Els alumnes de cicles formatius de grau superior de l'AFP es prescriuran entre el 27 de maig i el 6 de juny. I continuem parlant de temes educatius. Avui un miler d'alumnes ha participat en la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius i després què? L'objectiu és aportar el màxim d'informació als estudiants en un moment clau per fer front a la seva carrera. El vapor universitari ha acollit aquest dimarts un miler d'estudiants en la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius i després què. Una iniciativa que ja porta 25 anys guiant els joves en la tria de la formació per al seu futur professional. Durant el matí s'han fet 46 sessions formatives sobre 68 estudis de grau i 31 cicles. L'objectiu és aportar el màxim d'informació als estudiants en un moment clau per fer front a la seva carrera, alhora que pretén complementar les accions que ja es fan des dels centres i les universitats. L'experiència també ens ha anat fent com omplíem més aquestes jornades i en els últims anys hem anat incorporant professionals que des del seu exercici de la pròpia professió, que pot ser una oferta de grau o una oferta de cicle en aquest cas, doncs expliquen realment de què fan, com ho fan i quines són les vies o les possibles sortides professionals. El regidor d'Educació ha defensat la necessitat de formar-se durant tota la vida, però sobretot en aquesta etapa, malgrat les dificultats amb què es poden trobar en l'actual mercat laboral. Hi ha un nivell d'ocupació, d'inserció laboral més elevat aquell que ha fet un tipus de formació, sigui de grau, sigui de cicle formatiu, que no que el que no la té, no? I per tant, en un mercat que cada vegada és més competitiu, amb unes empreses que cada vegada també, quan competeixen, doncs necessiten uns perfils molt més formats, la formació és sempre, no? Però la formació ara també és molt bàsica. La jornada s'adreça a alumnes de batxillerat i cicles formatius. Els d'aquest any provenen de 13 centres educatius. Un grup d'amics, doncs, hem anat a la xerrada d'enginyeries industrials, mecànica, química i tot això.
I doncs s'ha semblat bastant interessant, perquè doncs tenen doncs plans d'estudis internacionals i això de dobles titulacions, i doncs ens podrien oferir molts avantatges a la nostra vida laboral. M'han explicat molt bé, m'han explicat totes les assignatures, els crèdits i tot el desdoblament i tal, i m'ha agradat molt perquè no sabia res realment d'educació infantil, així que m'ha agradat molt. Un cop recopilades les dades sobre la formació, els estudiants hauran de triar entre els seus gustos particulars i les possibilitats que els pot oferir el mercat laboral. No deixem l'àmbit de l'ensenyament perquè un grup d'associacions de lleure educatiu de Terrassa ha fet una crida a l'Ajuntament, partits polítics i entitats ciutadanes. Demanen la creació d'una taula de treball. La intenció és sumar esforços per combatre problemes com la pobresa infantil o el fracàs escolar. Les entitats de lleure educatiu diari de Cantusell, Guadalhorce, Campalet, Can Anglada i Vilardell han constituït una plataforma per reivindicar la importància de la seva tasca en la societat i dignificar el seu treball. Davant l'existència d'un 26,5% de pobresa infantil i un 29% de fracàs escolar, se senten una peça fonamental per millorar la situació, juntament amb les polítiques assistencials de l'administració. Per aquest motiu proposen a l'Ajuntament, a les diferents formacions polítiques i a les entitats ciutadanes convocar una reunió abans d'un mes per iniciar una taula de treball per abordar el problema. Nosaltres com a entitats creiem que la millor manera de combatre la pobresa infantil és a través de la prevenció, i la prevenció amb entitats com la nostra, que està a preu de carrer amb els infants, en el qual els acollim i estem amb ells pel tema de socialització, de potenciar el reforç i que a la llarga no quedin exclosos de la societat. En dues trobades amb responsables municipals han reclamat formar part de la regidoria de serveis socials i la creació d'un model mixt d'esplai diari i centre obert. També han demanat que s'aposti per les entitats de lleure en lloc de per empreses per la gestió de determinats serveis i el reconeixement dels diferents models d'esplai diari arrelats al territori. Apelamos a la sensibilidad de los representantes políticos de aquí de la ciudad a trabajar, ¿no?, por estos colectivos. No podemos seguir anclados en políticas retóricas de hace muchos años atrás, lo cual no nos ha hecho avanzar para nada. Estamos viviendo una situación de emergencia que requiere unas decisiones políticas valientes. Una de les principals demandes de la plataforma és recuperar els convenis amb l'administració per donar estabilitat a la seva tasca i garantir-la. Critiquen que les subvencions que han de demanar per sobreviure arriben tard i malament. Com que treballem en els territoris i sabem els noms i els cognoms dels nens i de les famílies i coneixem el barri, ensenyem a la feina que s'ha de fer. I el pressupost acaba sent una cosa que està en segon terme i quan no arribes, doncs ho fas com sigui. I creiem que també és una qüestió de dignificar el treball de les entitats, no? Quan has d'estar sobrevivint com estem sobrevivint ara mateix, pues... Les 5 entitats que formen la plataforma tenen diàriament a més de 600 usuaris entre nens i adolescents, amb tasques de lleure però també de reforç escolar, treball amb les famílies, hàbits i alimentació. Actualment compten amb una subvenció anual de 160.000 euros, una xifra que no arriba per cobrir ni el 30% de cada projecte. Avui la Rambla de Terrassa és l'escenari del rodatge d'un anunci de publicitat. Per aquest motiu, fins a les 5 de la tarda, el trànsit es veurà afectat amb el tall d'un carril en sentit nord i un altre carril en sentit sud. Els conductors que hagin passat per la Rambla a l'alçada de la plaça Ricard Camí hauran patit algunes restriccions de trànsit afegides a la situació normal d'un dia laborable. I és que un carril en sentit nord i un altre en sentit sud estan tallats a la circulació de vehicles per la gravació d'una campanya publicitària des de les 9 del matí a les 5 de la tarda. BCN Skies Productions s'encarrega de promocionar un nou model de cotxe, el Renault Zoe. El vehicle, que ja està a la venda, és 100% elèctric, pot arribar als 135 km/h i té 90 cavalls de potència. La bateria de ions de liti necessita entre 6 i 9 hores per recarregar-se completament i proporciona una autonomia d'entre 100 i 150 km. El preu del quilowatt-hora domèstic recorre 100 km surt per 2,5 €. La productora prepara una campanya impresa, cartells, pòsters i anuncis als mitjans escrits, que es difondrà per tota Europa en un parell de mesos. Reciclar roba és menys contaminant i ajuda a col·laborar en programes socials a Catalunya i de cooperació a països africans. Això és el que fa la ONG Humana, que l'any passat va recollir prop de 25 tones de roba a la ciutat. Coneixem ara més a fons com és aquest procés des del moment que es deposita la roba al contenidor.
Gràcies a les 24 tones de roba recollides durant el 2013, la ONG Humana ha evitat l'emissió de 78 tones de CO2 al municipi. És un dels principals beneficis del reciclatge de roba que a Terrassa es pot fer a través dels contenidors taronges de roba amiga i els verds d'Humana. Aquesta ONG recull cada setmana la roba acumulada als 14 contenidors que té distribuïts per Terrassa i als més de 1.000 d'arreu de Catalunya. En un magatzem de l'Ametlla del Vallès és classificada segons el seu estat. Més d'un 90% és aprofitada per a un segon ús. Part d'aquestes ven a les botigues de roba de segona mà que Humana té a Barcelona i a l'Hospitalet de Llobregat. Per nosaltres és molt important perquè incitem al consum responsable de roba a reutilitzar una cosa que, si no hi hagués els contenidors, doncs la gent la tiraria, ho llençaria a la brossa. I d'altra banda també estem protegint el medi ambient, perquè això és brossa que evitem que vagi a l'abocador i que sigui incinerat. Els beneficis obtinguts en la venda de la roba recollida es destinen a projectes socials a Catalunya i a programes per la cooperació i el desenvolupament a països africans. S'envia a entitats sòcies nostres, les nostres contraparts, que ho venen allà a un preu del país del destí i això suposa un incentiu per a l'economia local. Al voltant d'un 32% és roba que està en mal estat, però la venem a empreses de reciclatge perquè n'extreguin la matèria primera i puguin fer-ne d'altres peces, com per exemple cortines o mantes. A través de la recollida de roba, Humana també finança el cultiu de l'estèvia, una planta amb propietats medicinals al taller Jeroni de Sant Cugat i que dona feina a persones amb discapacitat. Encara hi ha molts tabús sobre les malalties mentals. Per lluitar contra aquest estigma, l'associació Obertament ha engegat una campanya que convida a personatges públics a reconèixer que són malalts mentals. Es busca famós que doni la cara i digui obertament que té o ha tingut un problema de salut mental. Amb tu, moltes persones perdran la por i s'uniran en la lluita contra la discriminació. Entra a obertament.org i dona la cara per nosaltres i amb nosaltres. Per la salut mental, dona la cara obertament. Aquest és un dels espots de televisió que integren la nova campanya de l'associació Obertament, integrada per agents socials del sector de la salut mental. Els cartells i anuncis volen trencar el tabú que malauradament encara són les malalties mentals per por al rebuig i la discriminació. Dona la cara, així es diu la campanya, busca famosos del país que reconeguin públicament que pateixen algun tipus de malaltia mental. I la segona lectura de la campanya és per què no hi ha cap famós que hagi fet públic que ha passat algun problema de salut mental. En altres països ha passat, però aquí no. I la nostra idea és que no és així perquè la situació de perjudicis, d'idees i d'estigma i d'idees de rebuig cap a aquesta situació humana és molt, molt intens i per això no hi ha cap famós. I en el cas que no sortís, que tot pot passar, la part següent de la campanya seria: senyors, mirin quin estigma hi ha, que no ha sortit ningú. Obertament ha presentat la campanya a l'Associació de Familiars Mentals de Terrassa. En breu es podran veure opis d'aquests anuncis pels carrers de la ciutat. En dos mesos que porta en marxa la campanya, encara no ha aparegut cap famós que hagi reconegut que té una malaltia mental. Continuem parlant de l'Associació de Familiars de Malalts Mentals de Terrassa, que aquest dilluns ha organitzat una xerrada a la Biblioteca Central. Les famílies de malalts amb trastorns mentals habitualment han de fer front a una absència d'informació sobre els mecanismes legals per protegir el malalt i el seu patrimoni i recursos econòmics. Per aclarir dubtes, la fiscal en cap de la Fiscalia de l'Àrea de Terrassa, Remei Soriano, ha explicat quin és el procés d'incapacitació de malalts mentals i com s'estableixen els tutors d'aquestes persones. Un procés que s'ha de fer via judicial i que ha de promoure la família del malalt a través d'un advocat i un procurador. La fiscal també ha parlat d'altres vies a la qual poden optar persones amb discapacitats físiques no incapacitants. La conferència formava part del cicle de tertúlies sobre salut mental que organitza l'associació. Jo tinc un problema de sordesa o... La Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA tornen a convocar una nova edició del concurs de dibuix escolar i poden participar alumnes de totes les escoles públiques i privades de Catalunya. Els participants s'hauran d'inspirar en 6 contes de catalans universals com ara Dalí, Pau Casals o Charlie Rivel. 6 contes de catalans universals il·lustrats per Pilarín Vallès inspiren l'edició número 33 del concurs BBVA de dibuix escolar. Els contes, basats en la vida de Pau Casals, Dalí, Gaudí, Joan Miró,
Charlie Riebel o Josep Maria Subiracs els ha cedit l'Editorial Mediterrània. La Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA han convocat el concurs amb l'objectiu de servir d'estímul per desenvolupar les habilitats i capacitats dels alumnes de primària en l'àmbit del dibuix i l'il·lustració. Alhora, es pretén fomentar el gust per la lectura dels més joves. La convocatòria és oberta a totes les escoles públiques i privades de Catalunya. S'hi pot participar en dues categories, una pels cursos de primer, segon i tercer de primària i una altra pels cursos de quart, cinquè i sisè. Cada centre haurà de presentar 6 il·lustracions per categoria, una per cada conte. Amb els treballs premiats s'il·lustrarà un nou llibre de la col·lecció Concurs BBVA de dibuix escolar. A més, les escoles opten a un premi en funció dels reconeixements obtinguts per als seus alumnes i per la tasca pedagògica realitzada. Els centres interessats en participar al concurs poden consultar tota la informació al web de la Fundació i tenen fins al 4 d'abril per lliurar els treballs. El Terrassa Futbol Club es queden només 21 futbolistes a la plantilla. Aquest dilluns, abans de la sessió preparatòria que s'ha fet a l'Estadi Olímpic, s'ha conegut la baixa del defensa Mario per motius personals, segons ha comunicat el club. Mario Vittorio va arribar la temporada passada procedent del Castelldefels i des del primer moment ha estat titular indiscutible per a Miqui Carrillo. Aquestes darreres jornades, però, estava de baixa a fracturar-se una costella en el partit que el Terrassa va disputar a la Pobla de Mafumet. Així doncs, el tècnic del Terrassa es queda amb només 3 defenses centrals per la resta de temporada: Sergi Pérez, Àlex Alba i Pere Sagarra. Un contratemps inesperat per a Carrillo, que diumenge està obligat a guanyar el Sant Feliuenc. Una nova ensopegada precipitaria la seva destitució. Així es desprèn de la reunió que va mantenir aquest dilluns el tècnic amb el president Jesús Fernández. I en hoquei herba masculí, aquest diumenge es reprèn la divisió d'honor i ho fa amb tot un clàssic, el derbi entre la Gara i l'Atlètic. El partit es jugarà al Pla del Bonaire. Tots dos equips arriben en bon moment de forma després de guanyar els amistosos del cap de setmana. Aquest diumenge es reprèn la Lliga d'Hoquei Herba a la divisió d'honor masculina i ho farà amb un plat fort, el derbi que es disputarà al Pla del Bonaire entre el Club Egara i l'Atlètic, corresponent a la novena jornada. Els dos equips han disputat aquest cap de setmana diferents tornejos per preparar el clàssic. Els de Roger Pallarols han guanyat el que han organitzat a Can Sales, mentre que el conjunt de Patricio Quinan ha fet el mateix en la segona edició del Top Hockey Barcelona, que ha tingut lloc a les instal·lacions del Polo. Una competició formada per dos equips on s'enfrontaven els conjunts espanyols Polo, Egara i Holaceta amb els holandesos que havien estat convidats, HGC, Rotterdam i Tilburg. Tot i la important aturada que ha tingut la Lliga d'Herba, Quinan veu l'Egara preparat per afrontar el derbi. Lo estamos preparando bastante bien, sí, será complicado como todo derbi, complicado diferente más que complicado. Porque los dos equipos quieren ganar, sí, lo que es complicado, porque es un derbi, hay mucha amistad, digamos, fuera del campo, pero dentro del campo no, y eso hace que a veces quien tenga la cabeza más fría es el que gana, ¿no? Y bueno, creo que tenemos todas las armas como para romper un poco esa racha que tenemos en el club, que hace varios años que no le podemos ganar al Athletic. Ese es el objetivo. Egara primer i Atlètic tercer tan sols estan separats per un punt a la classificació. El partit es jugarà a 3:15 del migdia. Parlem ara de bàsquet masculí. El Club Natació Terrassa ha guanyat el Boet Mataró per 68-66, sumant la desena victòria a la Lliga en el grup primer de la Copa Catalunya. En canvi, l'Esfèric continua últim al grup segon després d'encaixar una nova derrota, en aquest cas contra el Vendrell. El Club Natació Terrassa continua amb dinàmica positiva i aquest diumenge ha sumat la quarta victòria en els darrers 5 partits. A més, ho ha fet davant del Boet Mataró, un rival directe en la lluita per la permanència per un ajustat 68-66. Un triomf que permet als de Vicente Gómez tornar a sortir dels llocs de promoció de descens al grup primer de la Copa Catalunya masculina. Ara mateix ocupen la novena posició, però amb els mateixos punts que el sisè, el Vic. Un gran primer temps de natació, molt inspirat en atac, li ha permès manar en el marcador des del primer minut. Al descans s'ha arribat amb un avantatge de 8 punts, 43-35, que els agarencs han sabut administrar al llarg de tota la segona meitat. Al grup segon, derrotes per als dos representants agarencs. L'Esferi, que continua últim, no ha tingut cap tipus d'opció de victòria a la seva visita al Vendrell, amb qui ha perdut per un contundent 93-52.
41 punts de diferència en un partit que es preveia molt més equilibrat, ja que els tarragonins també lluiten per salvar la categoria. D'aquí la decepció de l'entrenador de l'Esfèric, Manel Blanco, a l'hora de valorar la trajectòria del seu equip. Bueno, la valoració és molt negativa. No hem estat en cap moment en el partit, no hem estat capaços de defensar, no hem estat capaços d'atacar. En tot moment el marcador anava rondant els 100 punts, com ha passat quasi al final, i nosaltres tampoc en atac hem pogut donar molta opció, ni hem tingut una bona versió. Tenia una miqueta més d'orgull, una miqueta més de caràcter i no l'hem mostrat. I és el sino que estem demostrant durant aquesta temporada i és el que ens toca patir i és el que intentem millorar. Queden cada vegada menys jornades i no sé si estarem a temps de fer-ho. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania també ha perdut per 67 a 60 a la pista de l'Igualada, encadenant així la tercera derrota consecutiva. El conjunt de Xavi Camacho és 13è a la classificació. El pavelló de Can Jofresa ha estat escenari aquest dissabte a la tarda d'un festival benèfic de flamenc contra la malnutrició infantil. La ballada ha estat organitzada per l'Associació Cultural Andaluza Nuevos Aires del Camino i l'Associació de Veïns de Can Jofresa. Més de 600 persones han participat de forma desinteressada en la jornada amb les seves aportacions econòmiques, que es traduiran en bolquers, llet en pols i aliments pels infants més necessitats. També van passar per l'escenari i van actuar de forma altruista fins a 140 artistes amb un denominador comú, com és el flamenc i les sevillanes. I a l'Auditori Municipal de Terrassa s'ha fet aquest dissabte el concert solidari de Nutcrackers en benefici d'un colliga. Més de 300 persones han pogut seguir durant més d'una hora i mitja cançons de fa unes dècades. El president de la Junta d'un colliga, Terrassa, Joaquim Gil, va agrair la presència i col·laboració dels assistents i la gentilesa dels components de Nutcrackers. Per la seva banda, Joan Simó, en representació del grup musical, va manifestar la disposició de seguir col·laborant en el futur amb Bon Colliga. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Josefina Soler, va assistir a aquest concert solidari a l'Auditori. Ens acomiadem avui amb més música, amb la cantant barcelonina Sara Pi, que va oferir diumenge un recital de soul a la Nova Jazzcava. La cantant va seduir amb la seva veu i amb les composicions del seu company de viatge, Erico Moreira. Tots dos fusionen el rhythm and blues i el soul amb la riquesa de complexes harmonies brasileres. Amb ells us deixem més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé. So divine, you're so, so blind. You have touched my soul, and I just wanna say thank you, yeah.